Molt bon dia i benvinguts al Maldà. Aquí estem enfilant l'última setmana de Boira a les orelles, dels Pirates Teatre. L'espectacle sobre l'Enric Romaní, que és l'escenògraf de la companyia, i també l'escenògraf del Bon Policia, que és l'obra que presentem avui. I per cert, havia de dir que Boira a les orelles ha aconseguit gairebé un 100% d'ocupació. Sí, un 100% d'ocupació, però amb el 50% d'aforament, Robert, perquè ja sabeu que des del mes d'octubre les sales de teatre estem només amb la meitat d'aforament, cosa que en el Maldà, amb una sala tan petita, vol dir només 25 persones. Però tot i així, la resposta del públic està sent molt i molt bona, ja ho hem dit que tenim un 100% d'ocupació, però per permetre que la gent també de fora de Barcelona i tota la gent que no ho ha pogut veure pugui venir a veure-ho, tornarem amb Boira a les orelles al mes de maig i al mes de juny. Exacte, i les entrades ja són a la venda, així que si no us voleu quedar sense, les podeu comprar ja perquè oferim total flexibilitat en canvis i devolucions. Trobareu les entrades i l'horari de funcions al maldà.cat. I com sempre ens agrada estar en contacte amb vosaltres i és per això que us demanem que ens escriviu missatges per aquí sota pel directe o si sou més tímids doncs ens podeu enviar un missatge directe que no el vegi ningú més que vosaltres i nosaltres i ho traslladarem als nostres protagonistes d'avui. Sí, Laura, però de què va l'obra que presentem avui? Doncs El Bon Policia és una comèdia de Santiago Rossinyol que el Ricard Ferrer i l'Arnau Puig han adaptat, han dirigit i a més interpreten tots els papers de l'AUCA, que em sembla que són 10 o una cosa així. Ells li han donat la volta a l'espectacle, l'han girat com un mitjó i han fet la seva pròpia versió. Ha estat tot un repte que ha comptat amb el suport en la producció del Maldà i de les decennals de Valls. Exacte, i no tot ho han fet ells, també hi ha el vestuari de la Carlota Ricard Amenós, per exemple, la música del Joel Riu, la il·luminació de l'Adrià Obert, la producció de la Marina Marcos i la Montse Ferrarons i l'escenografia de l'Enric Romaní, que, mira, casualitat, el tenim aquí. Què, Enric, com va? Com afrontes l'última setmana del Bon Policia amb les funcions de Boira a les orelles cada nit? Doncs no ho sé, mira, em fa pensar en el Santiago Rossinyol, que és un personatge així molt polifacètic, jo no sé si soc escenògraf, si soc actor, si soc el mànager, no sé, però sí, realment una setmana molt densa. Intensa. Sí, de seguida parlarem amb el Ricard i l'Arnau per preguntar-los com ha estat això d'adaptar, autodirigir i actuar tota l'hora, però primer et volia preguntar, com heu plantejat l'escenografia i l'espai del Bon Policia? Home, ha estat un repte majúscul, és a dir, que m'han posat a prova el Ricard perquè em demanaven amb petits gestos, canvi d'escenes molt eficient, molt eficaç i gairebé amb un gest molt petit. M'ha tret un treball de cirurgia, com aquell que diu. Però bueno, jo crec que hem acordat temes que materials molt directes i poc elaborats, com artesanals, i així com amb la Carlota de vestuari, que també volíem una base com molt neutra, molt blanca, i després anar fent elements molt senzills. No? I bueno, ha estat un repte important. El veurem. Molta sort amb la setmana que t'espera i ànims. Sí, del 9 de febrer fins al 7 de març podrem veure aquest Bon Policia aquí al Maldà, però abans hi ha un altre lloc de Catalunya que podran veure-la abans que ningú. I això és Igualada aquest cap de setmana. Nois, això és ja. O sigui, com ho porteu? Ai. Ho portem. Queden cosetes encara allò... flecos, que es diuen? Algun serrallet queda. De fet, algun serrallet, com ara mateix estàvem escrivint un text nou per un moment, vull dir, serrallets d'aquests, però bueno, fins l'últim moment ha d'estar viu l'espectacle. Tenim moltes ganes de demostrar-ho públic, realment. I això de voler-vos-ho fer tots vosaltres, com ha anat això? Perquè és una feinada, no? Mira, la resposta seria aquesta, és una feinada, no? Quan ho dius és molt il·lusionant, i dius que guai, i després quan t'hi trobes és un repte majúscul, és xulíssim, i acaba sent una feinada, però bueno, et fa sortir moltes coses, no? de dins del teu imaginari, compartir-les amb l'imaginari de l'Arnau i intentar arribar a un punt mig i que l'obra avanci cap amb un to adequat, no? Perquè la comèdia acaba sent, mira, l'Enric ho deia una mica amb l'escenografia, li ha passat, però nosaltres també aquesta cirurgia, no? de bisturí, això d'anar aquí perquè pugui fer gràcia, el ritme és molt important. Però també com a actor et situa en un lloc molt diferent que quan et dirigeixen realment. Vull dir, estàs fent l'escena, estàs fent l'assaig, estàs pensant en tu, també estàs pensant en l'altre, estàs pensant en recordar què li vols comentar a l'altre de propostes, vull dir, és diferent. Clar, en certa manera també us fa ser uns creadors més complets, no?
Home, els creadors des de zero, perquè aquesta obra són 20 personatges, l'hem transformat en 10. A l'obra, evidentment, només en podem aparèixer 2, i si volem aparèixer un tercer, doncs hem de crear, hem de saber com ens ho fem. És guai perquè et desenvolupa la part més imaginativa de l'actor que té cadascú dins, no? Que a vegades, potser quan fas un projecte extern, doncs vas més a remolc de la idea del projecte, i en aquest cas ha sigut al revés. Nosaltres l'hem hagut d'idear com a actors, no? I anar-la intentant explicar al nostre superequip, que per sort no som sols, vull dir que tenim un equipàs, i anar explicant doncs, les coses que hem anat imaginant i treballant per intentar fer doncs, una cosa coherent, no? Sí, a vegades a la nit dèiem, ostres, Carlota, hem descobert que aquest personatge té això, pot fer això, SOS, ho podem quadrar? Pot ser o no, l'Enric, no? Aquí necessitem una finestreta que s'obri perquè hi deixem una ràdio que volem que desapareixi, i quan ho gires apareixi un rellotge, no? Com ho fem això? Es pot fer, Enric? I, clar, heu triat El bon policia de Santiago Rossinyol, obres, diguéssim, oblidades, n'hi ha moltes. Com arribeu fins a aquesta, o com trieu aquesta? Home, aquesta obra la triem després de moltes lectures entre el Ricard i jo, d'anar llegint, però com que estàvem saturats de lectures, perquè podríem no acabar mai de llegir obres oblidades del repertori català, doncs ens va ajudar el Xavier Bertí, que ens va fer una xerrada i ens va dir, escolta, heu mirat aquesta? I casualment la teníem. Teníem una segona edició del Bon Policia i ens va agradar. Trobàvem que hi havia... De fet, havíem llegit moltíssimes obres de Rossinyol, des de sainets fins a monòlegs, fins a obres pròpiament escrites. I aquesta la teníem, i pel títol... El títol no ens acabava... Imagina't, havíem llegit Cal Antiquari abans que El Bon Policia, per dir-ho així, però simplement pel títol, perquè vam llegir moltes coses. I el teníem allà, i després al llegir vam trobar que era una obra que ens feia molta gràcia, llegida, i que tenia uns temes de crítica social, si es pot dir així, que encara podien ser molt actuals avui en dia, no? Que després de 115 anys continuen sent molt vigents, i això ens interessava molt. I que ens veiem en cor de fer amb 2 actors. Clar, hi ha obres molt maques, però que amb 2 actors sí, total. possibles. Clar. I, de fet, aquesta obra del Bon Policia surten 2 personatges que sembla que tenen una amistat que potser va més enllà, no? Creieu que Santiago Rossinyol volia parlar també, de certa manera, de l'homosexualitat amb aquesta obra? Sí, jo crec que sense cap mena de dubte. El que passa que una de les grans crítiques que hi va haver en el moment és que aquesta obra va ser un fracàs o no va ser acceptada pel públic de l'època perquè la veien inverosímil, no? És a dir, el que deien era que era inverosímil, que allò que passava no podia ser, que 2 homes visquessin amb aquesta afinitat dins d'una mateixa casa, cuidant uns fills d'un d'ells que s'havia quedat vidu, que un policia fos bo... Hi havia una sèrie de coses que no connectaven amb el públic i que dèiem, home, no, això es passen de rosca, no pot ser, això no ens ho creiem, no? I en canvi, potser avui en dia doncs, encara té més sentit que mai, no? Tal qual. Doncs moltes gràcies, nois. No marxeu gaire lluny perquè em sembla que us volem demanar que ens feu un petit tastet allò per anar obrint boca, així que no marxeu gaire lluny. Quina bona pinta té tot plegat, Recordeu que amb l'aforament limitat les entrades volen. Així que ja podeu comprar-les amb antelació i estareu fent una aposta segura, perquè al Maldà treballem per tenir un espai segur, amb mascaretes obligatòries, 50% d'ocupació, ventilació, separació de seguretat entre grups de compra i protocols d'entrada i sortida. Són mesures que anem aprenent i anem adaptant cada nit. Carlota Ricard Amenós, bon dia. Bon dia. La Carlota ha dissenyat el vestuari del Bon Policia. Deu haver sigut tot un repte fer... Quants personatges m'has dit que hi havia? 10, jo crec. 10 personatges en només 2 actors. Amb 2 actors, sí. L'únic que has fet poc és prendre mides. Sí, exacte. No, ja els tinc apamadíssims, em conec tot el cos. No, ha sigut molt xulo, perquè també em va trucar en un moment que estàvem tots tancats a casa i que semblava que el teatre s'havia acabat i va ser un repte molt xulo, com diu l'Enric. També aquestes coses fan que creixi la creativitat i ha sigut molt xulo. La sensació ara que parlaven ells també és que ja que un actor s'ha d'aprofitar a fer molts personatges, amb el vestuari i l'escenografia que deia l'Enric deu ser el mateix. Una mateixa peça ha de servir per moltes coses. Sí, clar, hem fet invents, però bueno, crec que ha quedat bé. I tu com vas arribar a aquest projecte? Els coneixies d'abans? Us coneixíeu? Els coneixia d'abans, havia treballat amb el Ricard, amb l'Arnau no, i fa anys ja em van proposar un projecte que no va acabar sortint, però mira, ens van quedar les ganes, la il·lusió. I aquí les heu tret. Sí. I què té d'especial aquest projecte, aquest espectacle? Bueno, mira, primer que et proposin una cosa d'època, que li Rossinyol, que ja és molt ric, que poden sortir coses
coses divertides i que a època costa molt de fer-ne ara. I llavors això ja és d'entrada divertit. I després tota la història que hi ha d'haver de canvis i bueno, que ha sortit un vestuari crec que bastant teatral i que alhora serveix a l'obra, o sigui que bé. Que bé, moltes ganes de veure'l. Doncs moltes gràcies, Carlota. Doncs ara tenim algú més connectat aquí baix, que és el Joel Riu Llavanera. Joel, què tal? Tu has estat el compositor d'aquest espectacle. Hola, bones. Sí, correcte. Va tocar el Ricard i l'Arnau per ajudar-nos amb el tema de música i sí, ha estat molt divertit. I què et van encarregar aquests nois? Doncs de seguida vaig veure que una mica el que deia el Romanic, l'Enric, que ells tenien molt clar la idea que volien, no sabien com havia de sonar, com havia de ser, però en el seu imaginari tenien molt clar el que volien. Llavors això, en el cas de la música, penso que ha sigut el que ha fet fàcil, perquè avui he tingut llibertat de fer que la música sonés com volgués, però tenia molt clar els timings, tenia molt clar l'objectiu que havia d'assolir la música. Llavors, aquesta acotació m'ha fet que treballar penso que bastant còmode. I llavors què n'ha sortit? Com la definiries? Quin estil tindria aquesta música? És una música que té tocs d'època, avui la instrumentació, una mica de l'època, molta orquestra, castanyoles, molt aquest so, podríem dir, antic o això, d'època. Un objectiu molt clar que és el de potenciar l'embolcall sonor d'aquella època i sobretot que sigui molt distès, molt amè i que potenciï una mica el tema divertit que té l'obra. Clar, suposo que la música també ha de ser de comèdia, no?, en certa manera. Correcte. Doncs gràcies, Joel. T'hem fet unes quantes preguntes aquí online i em sembla que hi ha alguna pregunta del públic que ara els hi traslladarem als protagonistes. Ens pregunten quant de temps fa que esteu coent tot això? Doncs molt, perquè això ho vam començar a treballar just abans de la pandèmia, s'havia d'estrenar al novembre al Maldà i amb tota la pandèmia s'ha anat retrasant, però hem de dir que sempre ho expliquem que, per exemple, hem fet la dramaturgia i l'adaptació i la versió en temps pandèmics ha sigut una mica la nostra teràpia, és a dir, ens trobàvem cada dia una horeta per anar treballant. I això ens va ajudar molt i també vam trobar un temps que molts cops no tens, per dedicar-hi molt temps a pensar i a escriure una mica cap on volíem anar i va ser molt, molt xulo. I vam descobrir les videollamades. És a dir, que portem, què podríem dir, més d'un any treballant, més d'un any. Sí, doncs sí. Sembla que amb la pandèmia també ha donat aquest espai per crear, no?, per crear coses noves. Bueno, i jo només volia dir-vos que tota la informació sobre la nostra programació, dels bolos, dels nostres espectacles arreu del territori, la trobareu al maldà.cat. Però també podeu consultar la programació de totes les sales petites a teatresdeproximitat.cat. I és que les sales petites estem ben actives i és per això que hem llançat una convocatòria conjunta de textos i projectes amb l'objectiu d'estimular la creació i promoure el teatre contemporani. La convocatòria està destinada a companyies i professionals i estarà oberta fins al 25 de març. On el teatre batega és el lema que ens uneix al Teatre Acadèmia, l'Antic Teatre, la Sala Atrium, la Fènix, la Flyhard, la Bada Badoc, el Teatre d'Antarantana, la Sala Versus Glòries, el Teatre La Gleva i el Maldà. Totes juntes ens unim a teatresdeproximitat.cat per oferir-vos aquesta experiència única que només es pot viure a les sales petites. Sí, i ja que hi som, jo us recomano que si heu pensat venir a veure més d'un espectacle, que segur que sí, aquesta temporada, us surt a compte comprar-vos els abonaments, que teniu la T4, la T10, que són 4 entrades i 10 entrades per qualsevol dels espectacles, i la T-temporada, si els voleu venir a veure tots. Doncs ara sí, Robert, em sembla que és el moment que ens convertim en espectadors, ens posem la mascareta i veiem un tastet d'aquest bon policia. Josep, que no t'agrada ser secreta. Clar que m'agrada. Josep. Josep, escolta, que no sé si serviria per un càrrec tan delicat. Pensa que som 14 arrels. És el primer que he pensat, però em fa por que no serviré, que no tothom serveix per tirar. Doncs esforça, tio. Que no sabré agafar, Antoni, un auto de port, de senyor i de policia se n'ha de venir de mena. No ens consulta els que en saben, però no sé, els mestres de l'ofici. Ahir ja vaig consultar l'inspector, que és com un capità de policia. Molt bé, què et va dir? Ya verás que em va dir, escuche usted, amigo José, em va dir, desde hoy en adelante está usted a las órdenes perennes del juez municipal del distrito para la busca y captura del delincuente que lo sea. Persiga usted al jugador,
a la trata de blancas. Trata de blancas. No usted mai no he vist a més negros. Persiga usted al ladrón, em va dir. Al que digan que lo es, ya te lo he dicho sospechoso. Y honre usted al cuerpo. Quin cuerpo? El nostre, toma. De nosaltres, en diu un cuerpo. Honrele y vaya con Dios. Ay, traigo muchos criminales. I quants n'hi escucha? Para acá. Doncs què esperes? Pot venir a conèixer el Fernando? Oi, tant que no hi tinc traça. A fer mal. Moltes gràcies, Ricard i Arnau. Quines ganes de veure-ho sencer. A veure, recordeu, el 6 i 7 de febrer al Teatre Aurora d'Igualada i del 9 de febrer al 7 de març aquí al Maldà. Seguim oferint-vos històries de prop. Moltes gràcies per venir al teatre, moltes gràcies per seguir de prop tot allò que us proposem i per confiar en nosaltres. La cultura és un bé essencial, és un dret i una aposta segura pel benestar emocional, ben necessari en aquests temps que corren. Nosaltres seguim lluitant, seguim creant i seguirem oferint cultura en aquests temps tan complicats. Omplim els teatres i salvem les arts en viu.